Estic pensant en estudiar la Massana. Què feu en aquest cicle? Doncs és un cicle molt creatiu. Fem productes de gràfica impresa. Fem des de packagings, llibres, cartells. Però realment què és el que feu? Que no només fem servir ordinadors i programes en digital, també tenim una part més creativa i més experimental, amb tècniques com el dibuix a llapis o la pintura. I quan acabi, de què puc treballar? Pots treballar en impremtes, editorials, publicitat i estudis de disseny. Pots seguir fent el grau superior de gràfic imprès o uns altres graus superiors, o també pots optar per fer batxillerat. Ruth, però realment què és el que més t'agrada? Doncs mira, t'ensenyo l'escola. Aquesta és la nostra classe, aquí estem treballant. Després, per aquí, tenim el pont que connecta amb tots els tallers de la Massana. Aquí es pot veure l'entrada i tota aquesta paret són els tallers.